La Garriga ha acollit un any més una de les proves de la Lliga Intercomarcal Amateur de Carruatges. La plaça dels Tres Tombs s'ha omplert de carros, cavalls i aficionats vinguts d'arreu de Catalunya. El concurs d'enganxes és, és un carro d'aquests que va donant voltes aquí a la pista amb obstacles, és com una gincama, diguéssim, no? I compta el temps. El primer premi és pel que té, que ha fet tota la cursa en menys temps. Després hi ha segon premi i tercer premi. Per competir fan falta un carro lleuger i un cavall, i de participants n'hi ha hagut de totes les edats, des de la categoria adulta fins a nois i noies molt joves, però que ja són uns experts en la disciplina. El participar més que res i passar-nos-ho bé, amb els cavalls i disfrutar. Pues som aficionats perquè ens agraden els cavalls, ens agraden els animals, ens agrada sortir, els amics i passejar, i competició. Durant la setmana vas practicant una miqueta, busques un lloc on anar a fer quatre voltes, i si no, els típics passeig normal. Vull dir, pensa que som amateurs, vull dir, tampoc és allò que entrenem, un horari d'entreno ni res, venim a disfrutar, nosaltres som amateurs. La competició s'ha fet en tres categories: ponis llimonera, cavalls llimonera i cavalls troc. Al Vallès Oriental s'organitzen dues proves d'aquesta lliga, aquesta de la Garriga i una altra a Sant Celoni.